Aquesta exposició, titulada Cadascú un univers, de l'artista japonesa Chiharu Shiota, s'emmarca dins el centenari Tàpies. Chiharu Shiota va poder visitar la Fundació Tàpies. Des de llavors, tot i que ja coneixia l'artista perquè l'havia estudiat, va sentir que hi havia un lligam especial amb ell. Perquè més enllà d'alguns dels símbols que esdevenen ideals i inclús molt literals, que són clarament referencials a l'hora de parlar d'Antoni Tàpies i de Chiharu Shiota, hi ha tota una densitat conceptual, és a dir, quelcom que trobem de manera més soterrada que agermana els dos creadors. Què és el que trobem que hi ha soterrat? Una reflexió, una dicotomia entre la vida i la mort. És com si fos el paraigües que acull tota la mostra, la qual s'estructura a partir d'aquests tres conceptes: memòria, objecte i cos. Chiharu Shiota ens convida a transitar, a caminar, a endinsar-nos en les seves instal·lacions i a partir d'aquí tenir un encontre amb nosaltres mateixos per desvetllar potser aquests records.